El passat 24 d'abril es commemorà al Saló de Plens de l'Ajuntament de l'Eliana el 30 aniversari dels Ajuntaments Democràtics. A l'acte assistiren una bona part dels 70 regidors i membres de les corporacions locals dels últims 30 anys. José María Ángel, alcalde de l'Eliana, va destacar la importància d'aquests primers ajuntaments per a la consolidació de la democràcia i dels drets dels ciutadans. Autoritats, representants de les associacions cíviques, culturals, esportives, bona vesprada a tots i totes. No podria començar aquest Parlament sense tindre al meu costat alguns dels membres de la corporació del 79. M'agradaria i reclame la presència, si és tan amable, de Ricardo Daria, de Andrés Andrés i de David Barea. Tampoc podia deixar d'estar en aquest moment a Cidal el que ha sigut alcalde 14 anys, Vicent Arasona. Dels portaveus actuals del grup Asunción Quinzá, Mercedes Berenguer i José López. És una persona també molt significativa i arrelada al nostre poble, que ha sigut regidor. Pepe Marco. Pepe. Justament al mes d'abril de l'any 79 es tancaven les urnes de les primeres eleccions municipals celebrades al nostre país després de 40 anys sense llibertats. Aquelles eleccions van ser el començament real de la gran transformació política, social i econòmica, així com el període més llarg de progrés i convivència en llibertat de la nostra història. Els primers ajuntaments democràtics van ser l'escenari del desenvolupament i la consolidació de la democràcia, de la consolidació dels drets de la ciutadania, però també de la implantació i de l'extensió de serveis que han contribuït a augmentar el benestar i la qualitat de vida de les persones. Es tractava de millorar la qualitat de vida de les persones de l'Eliana, es tractava de regenerar la nostra ciutat, el nostre poble, com a espai públic de participació, de respecte i fonamentalment de convivència. És, doncs, un moment per a reivindicar el civisme, un moment de trobada amb senyes d'identitat, de les quals tots som protagonistes. Avui volem fer un homenatge merescut a tots vosaltres, als regidors i regidores de les diferents corporacions des de l'any 79. També voldria portar a la memòria els que avui no poden estar entre nosaltres perquè ens han deixat, però que tenen guanyat tot el mèrit de ser reconeguts i recordats. Tampoc podem oblidar el conjunt de funcionaris que ens han acompanyat en aquests 30 anys. Secretaris, fedataris, interventors, administratius, policies, tècnics, treballadors externs, que dia a dia es preocupen per la qualitat de vida també dels nostres veïns. Avui, els governs locals són els governs de la proximitat. Tenim vocació de servei públic. Hem demostrat durant anys que 30 anys la nostra capacitat de compromís i eficàcia. Els ajuntaments volem continuar caminant i conquerint els nous reptes de la mà dels veïns. Els ajuntaments no hem viscut ni una sola revisió del nostre sistema financer. Els ajuntaments reivindiquem, pues, amb força, també en un acte com este i amb una sola veu, la nova llei de finances locals. Les claus de futur es centren en la mirada social. Les persones són i seran sempre les protagonistes i l'Ajuntament deu d'estar sempre al seu costat. A tots i totes els que estan ací, ens unís sempre l'Eliana, el poble que estimem i del qual se sentim orgullosos i satisfets, sense cap tipus d'exclusió. Moltes gràcies a tots i bona vesprada.